Bé, en primer lloc, volia agrair al rector, a l'UdeGà i a la professora Parisi la invitació. És ara que diuen que uno no es pot fer en su tierra, i curiosament, quan vaig veure la invitació, vaig pensar que, bueno, això de fet mai ha estat de l'Autònoma, no? Clar, era de la UB i després soc de la Pompeu, però de fet és casa, no? Cap i a la fi, he tingut una mica la impressió que em convidaven a donar la lliçó inaugural a una de les altres universitats. I en aquest sentit, doncs, estic especialment agraïda en aquesta invitació. Bé, la xerrada el que intentarà fer és una mica una exposició sobre diferents aspectes sobre l'aprenentatge de les llengües, i em focalitzaré en una població molt específica, que és aquella gent que creix aprenent dues llengües des del primer dia de la seva vida. Una pregunta recurrent i que de fet els que ens dediquem una mica a l'adquisició de llenguatge i a l'aprenentatge de segones llengües ens pregunten és, però bueno, quina és l'edat més tard que pot aprendre una segona llengua sonant com un nadiu? I de fet això és un article que va aparèixer al Scientific American parlant sobre aquest tema. I una de headlines era que deia que malgrat que tothom pensa doncs, que una té que aprendre en els primers anys de vida, doncs, que hi ha aspectes de la gramàtica que fins i tot es poden aprendre a l'adolescència. La qual cosa doncs, fa pensar que no sé, tots aquests anys dedicant-me a l'adquisició de llenguatge, jo i molts altres, doncs, tampoc arriba al gran públic, perquè una afirmació com aquesta doncs, és veritat i no acaba de ser tot veritat. Sempre es parla de l'existència d'un període crític i de fet hi ha aquesta idea que de vegades un llegeix de que fins als 7 anys un pot aprendre la segona llengua com un nadiu, més o menys és el que ve a dir en aquest estudi. D'altres estudis el que diuen és que fins a l'adolescència. I sempre m'ha fet bastanta gràcia aquest tipus d'afirmacions perquè és com dius, suposem que són els 7 anys, doncs el dia que has fet 8 anys, porra, si hagués començat a aprendre la llengua ahir, l'hagués après com un nadiu i avui ja no, quina mala sort. Evidentment, la cosa no és així, la cosa és molt més complicada. Un altre concepte que hi ha és aquest que diuen que els nens són com esponges. Home, jo espero que no, que els nens siguin una cosa una mica més complexa i més sofisticada que no pas una esponja, amb tot el respecte per les esponges. I després, doncs, afirmacions, evidentment dites per persones de molt de prestigi, com el d'un neuròleg, que els nens utilitzen àrees profundes motrius del cervell que són responsables de les accions inconscients per absorbir els llenguatges. Bé, jo considero que això ja ha aparegut i que continua apareguent també com un fracàs de la meva carrera científica perquè no absorben res, no són esponges i ni als 7 anys ni als 12 anys passa absolutament res específic. I la meva xerrada d'avui intenta una mica aportar certa llum sobre aquests temes en concret. La primera cosa és que parlar de l'adquisició de llenguatge, però que ara estem fent servir el llenguatge, és una cosa bastant més complicada que no, aquestes suposades àrees profundes de motrius del cervell. I aquí, bueno, que és una representació bastant esquemàtica d'un dels models actualment més populars sobre aquest que és la percepció del llenguatge i com podeu veure hi ha moltíssimes parts del cervell que es troben actives quan esteu fent el que esteu fent ara, és a dir, entendre'm en mi. Després hi ha certes estructures, no només tenim de parlar sobre àrees del cervell que són funcionalment actives, sinó que també hi ha estructures que des del punt de vista anatòmic, com és el fascicular quad, que bàsicament són feixos que connecten diferents àrees del cervell i que també juguen un paper molt important en el processament del llenguatge. De fet, és un estudi que vam fer i era el que no sé com es fa per aquí. Com faig per fer un clic? Vale. Aquí, si observeu una mica, hi ha una part que començarà a aparèixer. Això és un estudi que vam fer en el qual eren unes ressonàncies magnètiques i que el que vam estar veient era quines eren les parts del cervell que es mielinitzaven, és a dir, que podíem dir que es tornaven més o menys actives, això un nen sí que es pot dir,
I aquí som els 8 mesos d'edat. I com podeu veure, el que ens apareix, una estructura que estem al final del primer de vida, és justament el farcicle arcuat, que el veieu en petitet en groc a la vostra dreta, i que de fet ja al final del segment de vida doncs, tenim una mielinització molt completa i això va més enllà de fer el farcicle arcuat. El que vull dir és que aquesta maduració en el cervell passa ja en els primers mesos de vida. Un segon punt a tenir en compte, i per mi és molt important, és que no tot el cervell madura de la mateixa manera. Hi ha certes àrees del cervell que maduren, seran funcionals molt abans que d'altres, i de fet aquí aquesta és una gràfica bastant popular en el meu camp, en el qual és la formació de sinapsis que depèn de l'experiència primerenca que es pugui tenir, i en groc, com podeu veure, són totes les vies sensorials, que seria la visió, l'audició, i després hi ha aquesta part del llenguatge. El que és important és que us fixeu que la part aquesta que està en blau, que és, com deia en anglès, que the action takes place, són mesos, d'acord? I després hi ha la resta de l'escala és en anys. O sigui, la major part de l'activitat madurativa del cervell passa durant el primer any de vida, els primers anys de vida, si m'apureu. Després no és que no passi res, després no és que no pugui aprendre, però ens costarà bastant més, com tots hem experimentat. Davant la pregunta de quina és l'exposició més inicial que un pot tenir per aprendre dues llengües, en el cas d'estudi són justament els bilingües simultanis, aquells que aprenen dues llengües al mateix temps, perquè clar, abans no es pot ser bilingüe, o sigui, és anar a un moment en el qual probablement fins i tot inútil, perquè probablement si en un entorn lingüístic com el tenim aquí, doncs la mare està parlant dues llengües moltes vegades. Però en aquest cas el que parlaré seran de persones que han après dues llengües des del primer dia de vida, aquesta és l'evidència que podem tenir, probablement abans i tot. La creença popular és que aquests bebès estan confusos, que pobrets, però tenen a aprendre una llengua, i aprendre dues llengües doncs, només farà que causar-nos problemes. De fet, inclús ara hi ha pediatres que el que recomanen és que només es parli una llengua als nens, perquè si no pot ser perniciós. I no ho és. I de fet, el que vull mostrar ara és quin és l'impacte. O sigui, la meva xerrada d'avui fa un recorregut que és comencem amb els adults, passem per les bebès i tornarem a passar amb els adults. Quin és l'impacte que una exposició bilingüe tan inicial, com és dels bebès que creixen en un entorn bilingüe, té en l'aprenentatge de la llengua. I en aquí el que vaig fer és parlar-vos dels resultats d'un estudi en el qual el que vam fer va ser estudiar bilingües, francès-espanyol, que tenien un pare de cada llengua, realment estaven superben seleccionats, havien passat la meitat de la seva vida a Espanya, la meitat de la seva vida a França, l'escolarització havia sigut completament bilingües i de fet eren considerats com nadius pels parlants del francès com de l'espanyol. I el que ens vam fixar va ser en el fet que pels nadius francesos és molt difícil percebre diferències amb accent. Per exemple, en la paraula en castellà bebé, bebé, de fet teníem experiències prèvies, estudis prèvis que mostraven que els francesos són bàsicament sords en aquesta distinció. Tenen molts problemes per notar que hem dit dues paraules que són diferents. Bé, doncs el que vam fer va ser vam agafar aquests bilingües i el que els vam fer va ser, els vam passar dues tasques. Una tasca era una seqüència, que us explicaré com era, i la segona era una tasca de sigilòxica auditiva, en espanyol, evidentment. I, per exemple, doncs, podia ser que un dels estímuls era mesa, i haurien de dir que sí que era una paraula, o un dels estímuls podia ser mesa, i haurien de dir que no és una paraula. I l'altra tasca era recordo una seqüència en la qual, no sé si quants de vosaltres encara recordeu una cosa que se'n deia el joc del Simón, que bàsicament era que senties una seqüència i tenies que reproduir-la amb uns botons. La tasca nostra estava inspirada en aquest joc i llavors el que se'ls deia era, només hi havia dos estímuls, mito i mitó.
Llavors, bàsicament, se'ls deia mito és la tecla número 1 i mito és la tecla número 2. I tens que reproduir. Si dic mito, mito, haurà de ser 1, 1. Mito, mito, 1, 2. I cada de les seqüències eren més llargues fins que arribava un punt en què eren tan llargues que els subjectes ja no eren capaços de respondre. Perquè amb aquesta tasca, de fet, ja havíem provat que els francesos tenien molts problemes per fer la tasca fins i tot amb dos estímuls. Mentre que els individus que tenien com a llengua materna el castellà eren perfectament capaços de fer-la, exactament igual que era com si també fossin un fonema. Bé, el que vam fer va ser... vam fer una mesura composta de les dues tasques i com podeu veure, en aquí el que us mostro són els resultats dels monolingües espanyols i dels francesos que havien après espanyol però tard, perquè normalment normalment tenien un accent fort en espanyol i com podeu veure doncs, tenien com dues distribucions bastant marcades. Per un costat tenien que els individus que eren nadius d'espanyol, les seves puntuacions estaven al voltant de zero i els individus que eren nadius del francès, havia una distribució molt més ampla i eren al voltant del 4. O sigui, tenien dues distribucions molt diferents. Doncs el que vam agafar va ser els nostres bilingües, espanyol-francès, nadius de les dues llengües, que havien après les dues llengües, i vam calcular exactament la mateixa mesura. I el que vam observar era que, de fet, reproduïen la distribució. Teníem un percentatge dels bilingües que estaven al voltant de 0 i un percentatge dels bilingües que estaven al voltant de 4. Que la pregunta ara era què era el que classificava un bilingüe, discriminava un bilingüe que seria més com un espanyol o més com un nadiu del francès. I el que vam fer va ser, els vam demanar que ens empleguessin uns qüestionaris i va ser una tasca bastant gegantesca, perquè també vam demanar-nos que demanessin als seus pares. Perquè l'algú no sap molt bé quina llengua estava exposat quan tenia un any. Doncs vam demanar als pares que també empleguessin aquests qüestionaris. I fonamentalment el que no tenia res a veure era l'important que era la llengua per ells, no era important els fluïts que ells pensaven que eren en una llengua o en l'altra, no importava l'exposició prenatal i, de fet, les dues variables que realment importaven més a l'hora d'explicar si es comportarien com un nadiu del català, un nadiu de l'espanyol o un nadiu del francès, era l'exposició que van tenir en els primers anys de vida, entre els 0 i els 4 anys de vida. Mostrant, de fet, aquests estudis, el que va fer va ser replicar estudis previs i estudis que també s'han fet després, en els quals ha mostrat que bilingües que aprenen dues llengües des del primer dia de la seva vida, que estan exposats a les dues llengües, que han estat escolaritzats amb les dues llengües, que tenen totes les oportunitats i que, de fet, la majoria de la gent els considera que no tenen cap accent ni tenen cap marca de tenir una llengua dominant, de fet, quan torces una mica el braç amb una tasca que sigui una mica difícil, acaba sortint sempre que hi ha una llengua dominant. I... això ens va portar, això ens porta a la segona pregunta, i és si realment aquests bilingües que aprenen dues llengües tenen aquestes marques d'haver après dues llengües des dels primers dies de la seva vida, què passa si arriba amb aquest estudi als bebès quan estan aprenent aquestes dues llengües? Els bebès aprenen les llengües, no aprenem les llengües dient oh mira, telèfon, telèfon. Els bebès aprenen normalment la llengua en situacions molt complexes, en situacions en les quals hi ha moltíssima gent que està parlant, passen moltíssimes coses i com podeu veure aquí, els nens només sembla que tinguin un interès que és en el menjar. Però això és el que normalment passa i així és com acaben aprenent les llengües. Clar, si la situació és una bilingüe, la primera pregunta que vam fer conjuntament amb la professora Janet Werther del Canadà i amb el Salvador Soto, una de les nostres estudiants de doctora, actualment hi crea. I el que vam fer va ser presentar cares que parlaven però no se sentia res. Bé, aquí sí, podeu mostrar els vídeos? Bé, el que us presenta l'altre també. La pregunta és que si sou capaços de notar si estan parlant la mateixa llengua o una llengua diferent. Per això ràpid us dic que impossible, que ja sou massa grans. Perquè som massa grans de molts anys, de molts anys. El procediment experimental no era com aquest, era
una mica diferent, però bàsicament el que vam observar era que als 6 mesos d'edat tothom, per als bebès monolingües i bilingües, anglès-francès, està xupat. Són diferents, són iguals, ho troben facilíssim. Als 8 mesos d'edat, només els bilingües són capaços de notar la diferència, els monolingües ja no noten la diferència. Aquella qüestió era que si és perquè, clar, els bebès bilingües coneixen les dues llengües, però els monolingües només en coneixen una i potser és aquest coneixement extra que tenen els bilingües els que els hi ha possibilitat de discriminar les dues llengües. Llavors, vaig fer una aposta amb la Janet i li dic, passa'm els vídeos, passo l'experiment a Barcelona i els meus bilingües discriminaran. I ella va dir, impossible, vam jugar un sopar. Vaig guanyar. Exactament els mateixos estímuls, els bebès bilingües català-castellà, que probablement la seva exposició al francès i a l'anglès hagi estat zero o ínfima, sí que són capaços de discriminar els 8 mesos, però els monolingües no ho noten. I realment les dues poblacions es van comportar d'una manera pràcticament idèntica. La pregunta que vam fer llavors era quin tipus d'informació fan servir els bebès, perquè clar, és veritat que dèiem que molts dels bebès bilingües català-castellà no tenien coneixement de com s'articula el francès i l'anglès, però això no és del tot veritat, perquè per exemple, si jo veig una cara que arrodoneix els llavis, fa la probabilitat que surti el so i és molt baixa. Si sí que tenim un cert coneixement sobre com es corresponen els gestes amb el so. Llavors el que vam fer va ser estudiar les capacitats de discriminació de llengües amb llengües de les quals segur que no hem vist mai el codi. I són les llengües de signes. Llavors aquí, si pots... el que vam fer doncs, va ser presentar als bebès clips d'una parlant bilingüe de llengua de signes britànica i llengua de signes japonesa. I el que vam observar ser doncs, que els bebès als 8 mesos d'edat no tenen cap problema en discriminar les dues llengües. Tant els monolingües com els bilingües. Ningú té cap problema en notar que són diferents. Us puc assegurar que per nosaltres és impossible. Als 12 mesos hi ha una tendència. En aquell que vam tenir va ser la pandèmia i l'estudi està, estem a punt d'acabar de recollir les dades, amb el problema de que molts d'aquests bebès han vist cares amb màscares. Aix. Per sort tenim suficientes dades pre-pandèmia i post-pandèmia i hem vist que no hi ha cap efecte de portar la màscara, amb la qual cosa espero que ara per fi podrem acabar la recollida de dades. Però bé, aquests resultats el que mostren és que una altra vegada els bebès no tenen cap problema en discriminar llengües i en general no hi ha diferències entre els monolingües i els bilingües. Hi ha tot un seguit de dades que el que venen a mostrar és que els bilingües bebès semblen prestar una mica més d'atenció a la informació fonològica. Les he presentat totes les dades que hi ha, però una mica hi ha dades que apunten en aquesta direcció. I aquí ja me'n vaig una altra vegada i torno amb els adults. El fet d'estar prestant atenció a la fonologia de les llengües deixa alguna traça en el meu cervell? I aquí el que vam fer va ser, vam investigar, vam fer una anàlisi de anatòmic, de ressonant, estructural del cervell amb individus que eren bilingües català-espanyol simultanis i monolingües de l'espanyol. Les dades van ser recollides a la Universitat de Castelló i realment vam assegurar que els espanyols no tenien cap coneixement de català ni el coneixement que podien tenir en tercera llengua era el mateix que podien tenir els bilingües català-castellà i ens vam buscar que tinguessin un nivell d'anglès més bé baixet. Investigacions prèvies que havia mostrat que existeix una correlació positiva entre el volum del giro de Heschel, que és l'àrea auditiva primària, i la capacitat que té per percebre segones llengües, els sons de segones llengües. I això s'ha relacionat amb que justament doncs, aquesta seria una part del cervell que té un paper important en la percepció del llenguatge. Bé, el que nosaltres vam fer, i ho vaig fer molt ràpid, vam mesurar els giros de Heschel en els nostres monolingües i bilingües i el que vam observar va ser doncs, que efectivament els bilingües tenien uns giros de Heschel que eren més grans que els monolingües.
especialment en l'hemisferi esquerre. Recolzant, o com a mínim, això és una mica, com a conclusió és una mica agosarada, perquè és purament correlacional, però com a mínim sí que teníem ja tota aquesta evidència que mostra que en els primers anys de vida els bebès bilingües sembla prestar més atenció a la informació fonològica que no pas als monolingües, i després el que hem mirat és en comparant adults, monolingües contra bilingües, i observem que aquelles parts del cervell que es troben implicades en la percepció de la parla són més grans i que això prèviament ha sigut interpretat com mostrant que hi ha una major facilitat en l'aprenentatge dels sons d'una segona llengua. Hi ha unes dades que aquí no les presento, però que també semblaven indicar que justament aquest increment en el tamany probablement es podia atribuir a alguna cosa que havia passat en el primer any de vida. A mi no és complicat d'explicar, però realment semblava doncs, que caldrava. Bé, amb això ja acabo i torno a la meva pregunta inicial. A quina edat desapareix la capacitat per aprendre una segona llengua com un nadiu? Doncs, el primer dia de vida, sent una mica negatiu. Si prenem aquestes mides extraordinàriament fines, d'acord? Sí que veiem que en els primers anys de vida, primers mesos de vida, tenen un paper molt important a l'aprenentatge de tot el que és la fonologia i que probablement això deixa una petjada al llarg de tota la vida. La part bona és que a nivell conductual no se n'adona de res, i que és quan ens anem a prendre aquestes mesures extraordinàriament fines. Hi ha tot un munt d'evidència que s'ha demostrat que fins i tot aquests bilingües que estan exposats a les dues llengües des del primer dia de vida, hi ha una llengua que és la que acaba manant. I normalment és la de la mare, per res més, que és la persona que n'ha escoltat més, pren atalment i probablement en els primers mesos de vida. I que també l'exposició bilingüe en aquests primers mesos de vida doncs, porta més atenció al processament de tota aquesta informació fonològica i articulada. I bé, no vull acabar sense agrair les fonts de finançament, sobretot a totes les famílies que han continuat venint durant la pandèmia. I també a molts estudiants que alguna vegada jugant-se al físic testejaven bebès per acabar la seva tesi. I després doncs, també implorar-vos que si coneixeu algú que tingui un bebè i que tingui ganes de contribuir a la ciència, estem bastant desesperats perquè sempre havíem anat als hospitals a buscar els bebès. Fa més de 2 anys que no tenim bebès, no podem anar als hospitals a buscar bebès, fem tot per xarxes socials, però ja que ens interessen bebès tan petits, per xarxes socials els aconseguim massa grans, de 6 mesos o de 7 mesos, que està bé, però no m'interessa que siguin més petits. I bé, sense res més, agrair-vos la vostra atenció.